primer que vaig fer quan em vaig treure el carnet va ser pujar al CAC i començar a fer de voluntària al centre, ajudant els gats i els gossos. Soc l'Alexandra, voluntària del CAC, casa d'acollida i adoptant de gats i gossos. Vaig començar a ser voluntària de gossos, però fa uns 3 o 4 anys vaig adoptar el meu primer gat i em vaig enamorar dels gats. Soc voluntària des de fa uns 8 anys perquè des de petita soc una enamorada dels animals. Era d'aquestes nenes que no preguntaven «Muerde?» No, anaven directe i se li tirava a sobre a fer-li petons. Hola. Hola, Alexandra. Bon dia. Què tal? Com estàs? Escolta, Alexandra, que et volia dir, ara vas a la gatera, no suposo? Sí. El Néstor, aquell gat blanc Amb que la té una cicatriu, aquest grandot, està aquí baix perquè està encostipat. Vull dir, perquè si no el veus per la gatera no Vale, però està bé, no? Està bé, està encostipat i perquè no Vale, entomaria vale. els altres, Vale, està aquí baix. Vale, perfecte. Després li vaig a dir hola. Vale, doncs vinga, merci. Vale, merci. Ara. Adéu. Em dic Carles Gomà, soc educador caní i soc el coordinador de voluntaris del Centre d'Acollida d'Animals de Companyia de Barcelona. Actius hi ha uns 60-70 voluntaris que venen molt habitualment, de dilluns a diumenge, tots els dies de la setmana i tots els dies de l'any. Sense els voluntaris seria impossible gestionar un mínim de benestar animal per a aquests gossos, amb la qual cosa, si els gossos són adoptables i sociables, és gràcies als voluntaris que venen cada dia a passejar els gossos. I amb els gats, doncs, és sobretot que no perdin el contacte amb la gent. Són gats que han estat abandonats, no són gats de carrer, gats que han viscut en una casa i cada cop es troben aquí, a la gatera, amb més gats, però sense gaire interacció amb les persones. El més important amb el voluntariat amb gats és donar-los molt de carinyo, acariciar-los, passar temps amb ells, perquè estan molt sols allà i troben molt a faltar els humans. Hola! Hola! Hola, guapitos! Ui, quants enredos! Ui, quins ulls més macos, aquest noi! Uy, que sí está ronroneando aquí. Tan guapo. Hola. Quan vinc al CAC, doncs el que faig és m'assec, em passejo per la gatera i passo una estona amb ells, faig que no s'enfadin, els aniria i li diria xt. Tot això fa que quan arribin a una casa siguin millors gats. Després, quan trobin una família, serà molt més fàcil la seva adopció, seran gats fantàstics i aquesta família no els tornarà a abandonar. Veuran que se'ls ha estimat, que se'ls ha protegit durant aquest temps, els hem donat confiança per tornar a estimar les persones que en un moment el van fallar. La veritat és que amb els gats, tant entre setmana com els caps de setmana, fan molta falta voluntaris. Soc l'Albert i he vingut al CAC a adoptar un gat. Jo tinc un gos des de fa 3 mesos i té una mica d'ansietat i parlant amb la veterinària em va recomanar que aniria bé tenir un altre animal per quan marxi, que estigui més tranquil i tal. Vam estar parlant-ho i em va dir que potser estaria bé un gat. Hola. Hola. Què tal? Bon dia. Bon dia. Mira, vinc pel tema d'adoptar un gat, perquè tinc un gos des de fa poc. No sé, Perfecte, el gos i el gat, perfecte. Són la combinació bona. Sí? Sí, per descomptat. Vale. Seria qüestió de veure una miqueta que m'expliquis com és el teu gos. Sí. Quin És un tipus gos de gat gran, vols. li agraden els gats, perquè jo l'he vist jugar amb altres gats i tal, ell no té problema. Perfecte, això és el més important. És negre, havia pensat que el gat també fos negre perquè, bueno, no sé, Et fa m'agradava gràcia, la idea, bueno, sí. però vaja que... No, perfecte, en tenim molts de negres, si Ja ho ho veig, veus. ja ho veig. És el que ningú vol. I vaja, que no sé, el que tu em recomanis perquè que es portin bé, saps? Clar, aquí Que tots són compatibles. superbons. Sí? Aquí dins, et puc dir... Sí, i sobretot amb altres gats estan de conya. L'important és que l'adaptació la feu bé, que la presentació, els primers dies estiguis tu controlant la situació i li donis el temps que necessiti per portar-se bé. I que tinguin bon rotllo entre ells. Però és una qüestió de temps i d'estar tu sempre creant situacions maques entre ells al començament. Doncs en tenim un per aquí, a veure si el trobo, el Coyote. El Coyote és un gat negre amb un pèl semillarg que està aquí precisament, que és un gatet boníssim, que necessita, aquí no està massa a gust,
necessita trobar una família aviat. Jo crec que és un candidat perfecte, perquè ell veurà un gos i farà la bufada, però és un gat molt tranquil, no s'amagarà molts dies ni res d'això. Però farà la bufada perquè l'ha de fer, per tater. No? Sí que està primer, sí. Ostres. Bueno, m'ha anat bé parlar amb l'Alexandra, els consells que m'ha donat, una mica per triar, no? Perquè, bueno, m'ha dit, doncs mira, aquest gat t'aniria bé perquè és tranquil, perquè ja porta temps aquí. I, de fet, el que m'estic a punt de quedar és un gat que està aquí bastant malament, està a disgust, i em diu que a casa estaria bé, i, bueno, que es pot adaptar amb els gossos i tal. Dic, bueno, doncs mira, provarem. Què, tio? Tot i així, hi ha aquest, que és... Sí, aquest. És que venen ganes d'emportar-se'l també. Ja saps que 2 millor que 1. Jo sempre li dic a tothom 2 millor que 1. I simplement és perquè juguen, es diverteixen, pots marxar 3 dies i ells s'ho passen bé. Ostres. I estan entretinguts. Tens gos, però bueno, el llenguatge gat és el llenguatge gat, per no un altre. És que 2 de cop no bueno, m'hi veig. Doncs poc a poc. Jo sempre recomano de cop, perquè així ja tot comença divertit, però si no, més endavant. M'emporto la feina a casa i molt, però molt contenta. O sigui, el meu amor cap als animals no pot ser com una jornada laboral, a les 8 acaba, no ho puc. Me'n vaig a casa trista si he vist un gat malament, molt contenta quan ha passat alguna cosa maca, ha sortit algun adoptant fantàstic per un gat, i sobretot me'n vaig a casa amb més animals, vull dir, soc de les que quan hi ha hagut un animal malament, sobretot amb els vellets, l'acabo adoptant jo o me l'emporto a casa per aquells últims moments, no? Doncs els gossos que tinc adoptats, com veieu, tots tenen alguna petita tara. La cosa que em fa decidir-me per ells és perquè són els que ho necessiten. Jo entenc que hi ha gent que li fa molta il·lusió el cadallet o el bebè i és una experiència molt maca, però la realitat del nostre centre, la realitat de les gosseres, que estan plenes d'animals amb problemes, que necessiten que algú els ajudi. I si els que estem allà i ho vivim no som els que els escollim, qui ho farà? I jo no puc mirar cap als altres, sàpiguen que hi ha abuelillos que estan passant fred a la gossera. Per això els escollo. Tinc una manada. Tinc una manada que m'agrada que sempre estigui formada per als de casa i després per algun acollit. La meva trup, que és com jo els dic a tots, són cadascú ve de casa seva o de seu passat o el que sigui que hagin tingut abans, però en aquesta segona oportunitat es porten superbé. Vull dir, a casa meva crec que l'harmonia, la tranquil·litat, el bon rotllo és el que hi ha. Com és viure en aquesta casa? Doncs al principi pot semblar una mica complicat. Perquè no és normal, o almenys jo no m'he criat així, d'aixecar-te al matí i veure animals a tot arreu, a la cuina, al lavabo, al passillo, a fora, al sofà... Mira cap aquí. Aquí queixant-se aquest noi. Doncs, bueno, i el que passa que és com tot, t'acostumes. M'agrada conèixer. Quants més gats, més gossos toqui a caron i comparteixi temps amb ells, més m'agrada perquè m'agraden molt els animals. A veure, diguem, la seva passió pels animals també a mi em va bé perquè jo tinc passió per l'esport i la veritat ens complementem bastant. Jo els caps de setmana, doncs, ella als matins va a la gossera a ajudar els animals i els gossos, jo quan puc també em sumo amb ella, però també jo tinc al matí doncs, per anar amb bici, per anar a córrer o el que sigui. I a mi em dóna molta felicitat pensar que he ajudat a tants, a part de que els hagi ajudat. Però jo m'he sentit molt feliç quan he fet tot això. La veritat, mira, jo de petit, per exemple, anava a caçar de petit. I és un tema d'educació segurament, perquè jo ara penso el que feia de petit i ho trobo fatal, no? Però jo de petit em posava bé i ho trobava que era normal, com que canvia una mica la mentalitat. Si tingués un pis més gran, més diners o una casa amb molt terreny, doncs encara en tindria més. La qüestió és no quedar-me curta i no passar-me. Aquestes coses tu... Oi, com serà el nas? Aniria pel nas?
Tot i cuidar 4 bitxets, i en el CAC i tot el que té a veure amb els animals, jo sóc una persona completament normal. He estudiat, tinc família, tinc una parella, tinc un grup d'amics, faig el que fa tothom. Em vaig aprendre alguna cosa, doncs si em poden acompanyar els gossos millor. Puc compartir amb ells tot això. Amb els gats, doncs comparteixo el sofà, peli, manta, gatito i els mimitos que quan estàs a casa tranquil, i amb els gossos doncs tota la cosa que té a veure amb sortir, amb anar a buscar bolets, fer una barbacoa, anar a prendre una cervesa. El meu somni és fer un petit refugi per ajudar al màxim nombre d'animals i sobretot enfocat en aquests que la gent no es mira tant o que no adoptarà, que són els vellets. Perquè són animals que tenen unes necessitats molt concretes, però que realment és un temps curt el que els hi queda i el que necessiten és estar tranquils, menjar bé, poder dormir calentons, sentir-se estimats i poc més. No juguen gaire a la pilota, no fan gaire soroll, són molt tranquils. Considero que és el mínim, no?, que els hi devem després de que algun humà els ha fallat. De veritat, a més, en el pitjor moment.